A continuació explicarem una pauta senzilla d'exercicis per realitzar aquest gest de confinament per previndre o tractar els mals d'esquena. És molt important que mai provoquem dolor en cap exercici i que no arribem mai al punt de fatiga muscular. Per començar, farem un estirament de la cadena posterior, estirarem els muscles bessons, ens col·locarem recolzats a la paret, amb un peu davant i l'altre al darrere, la cama al darrere totalment estirada, i notarem estirament, tensió a la part posterior de la cama des del genoll fins al turmell. Aquí aguantarem uns 30 segons i farem 3 vegades amb cada cama. Seguidament farem un estirament dels isquiotibials, ens ajudarem d'alguna corda o alguna cosa similar. Ens estirarem a terra, col·locarem a la planta del peu i amb una lleugera flexió de genoll aixecarem la cama fins que notem tensió a la part posterior de la cuixa. Aquí aguantarem altra vegada uns 30 segons i repetirem 3 vegades amb cada cama. Aquesta posició és la més còmoda per relaxar l'esquena. Flexió de cames, estirats, al llit, al terra, en posicions de les cames, i com més flexionades, millor per l'esquena. Podem agafar amb les dues mans les cames, amb les espatlles relaxades, i apretar cames contra el pit, i aguantarem uns 15-20 segons i repetirem 5 o 6 vegades. En aquesta posició també podem aprofitar i realitzar el pont. Aixecarem el cul fins a alinear el cos amb les cames, aguantarem 10-15 segons i podem fer 3 sèries de 10-12 repeticions. A 4 grapes podem fer l'exercici de Superman amb l'esquena ben recta. El que farem és estirar braç i cama contrària, aguantarem 5 segons, relaxarem i repetirem el mateix amb l'altre braç. Podem fer 3 sèries de 10-12 repeticions. També tenim el exercici del gat, un altre estirament, immobilitzar per l'àrea costal, aixequem l'esquena i baixem el cap, i després canviem. Serà molt important també treballar la musculatura abdominal, transvers, podem fer planxes a diferents nivells. Si tenim més dificultat, la podem fer amb els genolls recolzats al terra i segons la nostra forma podem aixecar genolls i fer-ho en aquesta posició. Aguantarem 20-30 segons segons tolerància i podem fer-ho 5 o 6 vegades segons fatiga muscular. I per finalitzar podem fer l'estirament portant el cul cap als nostres turmells, relaxant el cap, estirant braços, i aquí aguantarem uns 15 o 20 segons i podem repetir 5 o 6 vegades. Recordem que mai hem de provocar dolor, tampoc hem d'arribar al punt de fatiga, i que el més important és que estem actius durant el dia, que ens movem. Per això també serà bo que caminem. Recordeu, no pareu de moure-us. Gràcies.